hackeo, ja no pot embolicar. De ben segur que la veurà. És allà entre els núvols? Sí, sí, allà al mig. Em sembla que la veig. Well, ja li deia. Ah, no, és un avió. Irene Carrerac i Planelles, soc llicenciat en gramàtica, trimètica i quincalleria i, com poden veure vostès, tinc l'especialitat de macarronicologia, que és la ciència que estudia els fenòmens macarrònics, és a dir, les expressions llatines que no estan ben dites o, moltes vegades, una volguda transformació del llenguatge. Per aquest estudi, i el que s'ha demanat des de la càtedra, ha sigut un estudi de la poesia macarrònica de finals del segle XIX, sobretot centrant-nos en la influència d'aquest gran gènere, aquesta, el Joc d'Alexandre. Bé, entès, no? Saben a quina cançó me refereix? El Joc d'Alexandre. El Joc d'Alexandre era una cançó de Baudet. Una cançó que deia, jo te l'encendré al tio fresco, jo te l'encendré al tio de paper. I l'altre contestava,
no me l'encendràs, el tiro, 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 no me l'encendràs, el tiro de tres. Per què només fa referència en aquest tall i no continua en la cançó amb una estrofa que ja és entenida, que és la que diu l'os en veu de la punta de la punta, l'os en veu de la punta del dit del peu? Oh, patre, variant se'n veia l'os de la punta de la punta, se'n veia l'os de la punta del dit l'os. I així podríem anar continuant i anar escenificant i versificant tota la qüestió. Fotut ni puto cas.
posar aquest gat aquí sota. Necessito algú que m'ajudi. Mira, venen aquests pelacalles, potser ens ajudarem. Si us ajudeu, us portarem on vulgueu. No, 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 no,